Em dic Sabit, tinc 17 anys, vaig néixer a Rússia i amb 3 anys vaig vindre aquí. Estic ballant des dels 4 anys, vaig començar amb claqué des de 6 anys i des de 7 o 8 vaig seguir amb competició amb hip-hop, popping, house, locking. Jo em dedico grupalment 3 hores a la setmana i a entrenar unes 4 hores al dia. Per mi el ball és una sensació lliure. Cada cop que expresso tot el que vull ho faig a través de la dansa. Quan tinc algun examen, el dia abans intento relaxar-me ballant. El que els recomano a tota la gent que està ballant com jo és que tinguin ganes, que tinguin motivació, que cada dia estiguin al 100% a l'hora de ballar.